Just davant del metro, aquest aparcament és un dels punts més degradats de la Verneda i la Pau. Així ho han detectat les participants en les marxes exploratòries organitzades per l'Ajuntament per millorar l'espai públic del barri des de la perspectiva de les dones. Aquests punts on sovint evitem de passar perquè ens fa por. Particularment estem en un primordialment, que si no fos per el metro, aquesta part és bastant conflictiva. Està molt deteriorada. Que hi ha problemes tant d'infraestructura com de seguretat. Serà un dels 15 punts on el consistori s'ha compromès a intervenir arran de les propostes de les dones. Aquests passadissos a tocar de la Rambla de Prim en són un altre. I en aquestes pistes esportives es renovarà l'enllumenat. De les peticions que hi ha hagut s'han treballat, s'han prioritzat les que eren les prioritàries per a les dones i pel veïnat. I la resta, que quedarà en alguna pendent, doncs sí que el que farem és treballar-les de cara a futur. Ha hagut una implicació molt bona de les dones, les veïnes del barri, algunes eren treballadores també, i després també molt bona resposta per part del districte amb les actuacions que han proposat. La majoria de les obres començaran durant aquest mandat municipal. La iniciativa vinculada al Pla de Barris també s'ha dut a terme en altres zones de la ciutat.